Què passa, millennials? Com va això? Super Mario Galaxy, la pel·lícula. Bé, millennials, estem de tornada al canal i quina millor manera de fer-ho que reaccionant al tràiler de la seqüela d'una de les millors pel·lícules de l'any 2023. Super Mario Bros. La pel·lícula. Chris Pratt, Jack Black, Seth Rogen, Anya Taylor-Joy, un elenc a l'alçada d'una de les millors franquícies de videojocs de la història. Doncs bé, com dèiem, tenim aquí la seqüela Super Mario Galaxy, així que anem a reaccionar-hi. Let's go! Guaita aquí que tenim el que sembla el Bowser Castle. Això va dedicat als que us fa ràbia, que fem pronunciació correcta de l'anglès. Bowser Castle. Estic en modo troll, ara de tornada. Així que res, sense més dilació, fotem-li canya a veure què s'explica aquesta seqüela. Let's go! Ens ha sortit pintor. ¡Hola, grandullón! Clar, la versió mini. ¿Querías vernos? No os mováis, enseguida os atiendo. No me'n recordava d'això. Sopa para mí. Minions. Berú, berú. Eren Minions, això, no? También podamos el bonsai. Allá vamos. ¡Hola, Luigi! ¿Qué pasa, Mario? ¡Contemplad! He hecho una obra maestra para la princesa Peach. ¿Qué os parece? Me encantan los colores. Es basura. ¿Cómo te atreves a decir eso de mi obra maestra? ¡Derretiré la piel de tus huesos! Me callo. Ya me perdonaréis. Ha sido un arrebato del viejo Bowser. Supongo que todavía estoy lidiando con mis demonios. En fin, si no duermo mis 8 horitas me convierto en un auténtico monstruo. A la primavera, no? Visualment és espectacular. Uau! Woohoo! Ojo. Me llamo Bowsy y voy a llevarme a mi padre ahora. La banda sonora. Pere. ¡Princesa Estela! ¡Vais a venir conmigo! Espectacular. Una mica Iron Man, no, aquest final? Molt bé, molt bé. Molt bé. Té bona pinta. La veritat és que si anem directament a la fitxa tècnica, Internet Movie Database, ja us he avisat que faria el que estic fent. De la pronunciació, m'agrada molt. Aquest pòster és molt xulo. Aquest pòster que, en certa manera, aquí... Aquest pòster harrypoteja, perdó. Que sona molt malament, com ho he dit. Aquests vaixells arriben a Hogwarts. No sé si hi ha una intencionalitat aquí, però a mi m'ho recorda, vaja. Crec que els directors repeteixen, Aaron Howard i Michael Jelenic, si no recordo malament. Ara ho veurem en un moment. Sí, efectivament, són els dos... Diré que són els dos... Sí, els dos repeteixen. I Matthew Fogel, com a escriptor, més del mateix. També he fet Gru, Lego pel·lícules i el que dèiem de l'elenc, no? Anya Taylor-Joy com la princesa Peach, Chris Pratt com a Mario... Això la versió original, evidentment. Brie Larson com a Rosalina, Jack Black com a Bowser... Benny Safdie com a Bowser Jr. Benny Safdie, de què em sona aquest senyor ara mateix? Benny Safdie em sona molt. A quina pel·li l'he vist? Oppenheimer, Machine Machine no l'he vist, diuen que està molt bé. Un bon paper de Dwayne Johnson de Rock... Qui més tenim per aquí? Keegan-Michael Key com a Toad, Charlie Day com a Luigi... Com dic, aquests són els actors de veu de la versió original. Aquí la veurem doblada perquè realment, com que en el videojoc el qui xerra realment és el doblador original, que aquí no el tenim, però aquí en canvi sí que el veiem. Charles Martinet, que té molts vídeos
de la seva interpretació. Genial interpretació, sí que li rendirem un petit homenatge a aquest autèntic crack. Hello, I'm Charles Martinet, and I'm the voice of It's a me, Mario. Woohoo! And Luigi too. Ha ha! And Wario, every Yahoo! And Luigi, you always put me last. It's baby Luigi and baby Mario. Let's go! Yahoo! Espectacular. Espectacular. No sé si aquest senyor no ha fet més coses a la seva vida. Ara, per curiositat, anem a veure una mica la seva trajectòria. Un californià... Ah, mira, també és la veu del drac Parturnax de l'Skyrim. No l'he sovintejat massa aquest joc, així que no puc donar referències, però bueno, sembla ser que ha fet alguna cosa més que no és gens menyspreable que les veus de Mario, Luigi, Bebé Mario, Wario, Waluigi, etc. Un autèntic crack de 70 tacos, val a dir. Aquí veiem que la trama no s'especifica, tampoc és que tingui molt misteri tractant-se d'un videojoc de plataformes. Aquí hi ha algunes fotos del que hem vist al tràiler, colors molt xulos, estèticament està molt guai, els diferents universos, etc, personatges principals, Toad, Peach, etc. Això és de wallpaper, claríssimament. Doncs Ray Millennials, com deia, té molt bona pinta. La veritat és que la primera era molt disfrutona. Segur que aquesta no es queda enrere. Entren nous elements, nous personatges, i anirem al cine a una bona sala, jo recomanaria. Sí que és veritat que jo el primer visionat, primer i únic, si no recordo malament, perquè no l'he vist més al cine que una vegada, va ser als cines d'aquí de la meva ciutat, de Vilanova i la Geltrú, a una sala especial, una mica més petitona, que té una pantalla que es diu Miraclass, que és de LG. Des d'aquí, patrocineu-me. I a més també té el Dolby Atmos, que fa que sigui... Hi ha gent que no és tan fan d'aquesta sala, des d'aquí un petó, Carles Quinda. No li agrada massa perquè és una experiència diferent, això està clar. No és una projecció, sinó que és una pantalla gran en la qual veus la pel·lícula. Els colors són millors, els negres són més negres, els blancs són més blancs, i el so també millora bastant. És una sala, com dic, més petita, l'experiència és diferent, bàsicament. No és el cine de tota la vida, vaja. No sé fins a quin punt és interessant també veure'l en 3D o amb tecnologia 4DX, que també prop d'aquí a Gran Via podem gaudir-la. Inclús diria que Animax. Animax també pot ser interessant, aquesta pel·lícula. Bueno, sigui com sigui, és una pel·li que jo crec que s'ha de veure a les sales, que s'ha de gaudir i hem de despertar el nen petit que tenim tots a dins i viure com toca aquestes màgiques aventures de Super Mario. Així que jo no sé vosaltres, millennials, però jo hi penso fer cap. Està prevista per la primavera de l'any vinent, així que quan arribi el bon temps, a veure Mario Galaxy. Com sempre, si us ha agradat el vídeo, deixeu un comentaris, quines expectatives teniu, si ja heu vist la primera, i si no, si us aixeco una mica de hype. Rebenteu el botó de like i subscriviu-vos, que segur que ajuda moltíssim, i ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!